Bé, tenim aquí una comunicació que, com podem comprovar aquí, seria una comunicació RT. Ara el que volem és canviar una comunicació RT a una comunicació IRT. Una comunicació IRT el que ens dona és més fiabilitat en els temps en els quals s'executa la nostra comunicació, de forma que és determinístic però més acurat. Això és important en aplicacions on el temps de bus i de comunicació és crític, com per exemple aplicacions de motion control. Bé, anem a fer-ho, anem a sortir de l'online i el que farem és dir-li que aquest sistema serà IRT. Veiem que automàticament quan passem de RT a IRT ja ens diu que aquest és un esclau del sincronisme. Si anem a veure ara el nostre controlador i observem el que tenim aquí en la sincronització, veiem que s'ha transformat en un mestre. Quan teníem RT no feia falta indicar-li que era mestre, però ara sí que li hem d'indicar explícitament que ha d'actuar de mestre en aquesta comunicació. Bé, un altre tema important quan fem la comunicació IRT és que perquè es dugui a terme necessitem també donar-li la topologia que té la nostra comunicació. Abans en la comunicació RT no li havíem donat topologia, ara sí que la necessitem. Per tant, què vol dir donar-li topologia? És indicar-li com està realitzat el cablejat, de quin port a quin port estan connectats els cables que comuniquen els nostres dispositius. Bé, això tenim el ProNeta, que ens pot visualitzar sense haver d'anar a visualitzar els cables directament en el lloc on estan muntats els meus dispositius. Així veig que del port 1 del meu controlador vaig al port 1 del meu variador, i això és el que tinc que indicar-li en la meva topologia. Si situo aquí, veig que això m'indica que és el port 1, això m'indica que és el port 2, i aquí tindríem doncs el port 1, d'acord? Per tant, aquest d'aquí hauria d'anar connectat en aquest punt d'aquí. Bé, ara ja tindríem fets els canvis, carreguem, i ja estaríem treballant amb un sistema RT. Anem a visualitzar. Aquest d'aquí, durant la càrrega ha perdut la comunicació, per tant li hem de confirmar l'error i posem aquest també online. Si visualitzem com tenim la comunicació, veiem que això està en IRT, per tant això és correcte, i està actuant com a esclau, tal com havíem vist que havia de succeir. Si anem a veure el nostre PLC, doncs veiem que aquest està actuant com a mestre de la comunicació, i això és correcte. Si observem la topologia, doncs també estem funcionant correctament. Un canvi que podem fer és, per exemple, moure els cables i situar-los en ports diferents. Si situem els cables en ports diferents, veig que això entra en error, d'acord? Primer de tot ha entrat en error perquè hem perdut la comunicació al desconnectar el cable. Anem a mirar la topologia, com ha canviat des del meu ProNeta. Refresquem. S'està carregant la nova visualització de la xarxa. I observem que ara anem del port 1 del nostre variador al port 2 del PLC. Per tant, ha canviat la topologia respecte a com la teníem anteriorment. Si ens posem online, amb el meu variador, en el meu controlador, veiem que ens està indicant que aquesta topologia és incorrecta i ens està sortint un error en la comunicació. Bé, què és el que podem fer? O canviem el cablejat o canviem la topologia. Anem a canviar la topologia, sortim de l'online i li direm que no, que això no és correcte,
hem de sortir de l'online també del meu controlador, del meu accionament, i el modifiquem. De forma que anem ara de l'1 al port 2 i carreguem només en el PLC, que és el que porta el control de tot aquest sistema de comunicació. Ja ho tenim. I si observem, ens podrem posar online. Veiem doncs que la comunicació novament ja s'ha arreglat.